Moltes gràcies a tot l'alumnat i professorat de les escoles i instituts que esteu aquí, el Col·legi Sant Jaume les Heures, Sant Josep de Calassant, Joan 23 i el Col·legi Episcopal. També volia donar les gràcies a la coordinadora d'ONGs, a Lleida per Refugiats, per l'organització de tot aquest projecte de sensibilització, i als alumnes de tercer d'ESO del Col·legi Sant Jaume les Heures que han organitzat aquest acte d'avui, per als quals demano un fort aplaudiment. Tots estem aquí reunits per denunciar i per cridar ben fort que ja no podem més, que no tolerarem ni consentirem el que està passant. Per això, a continuació, farem lectura d'un manifest i demanem molt silenci, per respecte a totes aquestes persones. És la nostra manera de dir que no estem sols i que no els oblidem. Nòmades del segle XXI, 65 milions de persones, migrants forçats, obligats a fugir del seu país, a abandonar casa seva. I per què? Quines són les causes? La guerra? La violència? El canvi climàtic? La discriminació? La persecució? És com si de cop tots els habitants de Portugal i Espanya tinguessin que abandonar casa nostra. Us imagineu? És la xifra més alta de la història de la humanitat. Són els nòmades del segle XXI. 9 de cada 10 han rebut refugi a països propers als seus, països pobres. Els darrers anys, una part molt petita d'aquestes persones que solament estan demanant asil, refugi, han trucat a les portes d'Europa. Aquesta Europa defensora dels drets humans, aquest continent civilitzat, desenvolupat. I els hem donat l'esquena, així de clar. Els hem tancat les fronteres. Els hem tancat en centres d'internament. O els hem enviat a una mort segura al mar. Per què? No són criminals, són víctimes. I és que s'estan vulnerant sistemàticament i sense escrúpols els drets humans. S'està mirant cap a un altre costat, portant a terme polítiques migratòries que maten. Sí, la política migratòria de la Unió Europea mata, tancant les fronteres i establint acords amb països com Turquia o Líbia que costen milions d'euros per evitar que arribin aquí, però continuen arribant. I llavors la repressió és enorme. Líbia, Sèrbia, Hongria, Ventimiglia, les valles de Ceuta i Melilla són solament alguns exemples d'aquesta vulneració dels drets humans. Són persones com nosaltres. Han patit la mort, les bombes, la por, la pèrdua dels seus éssers estimats. Són homes, dones soles amb nens petits, menors no acompanyats. Us imagineu a vosaltres mateixos en aquesta situació? I quan arriben a Europa, quan se suposa que per fi han trobat un lloc per sentir-se segurs, recobrar la dignitat i reconstruir les seves vides, amb què es troben? Amb les portes tancades, amb la incomprensió, l'oblit, la indiferència i a vegades amb la tortura i la humiliació. Per què doncs els anomenem refugiats si no els donem refugi? Per Europa també som tots i totes nosaltres. Per tant, no deixem, sisplau, que la indiferència ens atrapi. La pregunta és, què podem fer? Què podem fer? Doncs estar informats, tenir esperit crític, no permetre ni tolerar cap actitud xenòfoba, racista o discriminatòria al nostre voltant. Sí, per això és per on se comença. I denunciar les polítiques dels nostres governs. Europa plora pels refugiats amb un ull i amb l'altre dispara la bala. Prou d'hipocresia. No podem callar. Hem de cridar ben fort que Europa ha perdut la seva humanitat. Per això exigim
i acabem, que els drets de totes aquestes persones siguin respectats, que no continuï la xifra de morts a les fronteres, al Mediterrani i als centres d'internament, que tots els governs i institucions compleixin d'una vegada per totes tots els tractats internacionals, que s'obrin vies segures, legals, ràpides i eficaces. Nòmades del segle XXI. No els abandonem, no els deixem sols, podríem ser nosaltres. Reaccionem ja i reivindiquem el dret a migrar. Per això estem avui aquí, per reflexionar. No solament per parlar, recordem, el món canvia amb les nostres accions, no amb la nostra opinió. Actuem, doncs, i treballant per un món millor dia a dia, a casa, a l'escola i a la feina, i no amb paraules buides, sinó amb fets i amb el nostre exemple. Siguem persones crítiques, actives i compromeses. Enfortim els drets humans i eduquem per a la pau i la convivència. Gràcies. A veure, començarem pels alumnes de batxillerat de Sant Jaume les Heures. La persona que porta el cartell, pots venir cap aquí, sisplau? Bon dia. Mentre nosaltres estem vivint entre luxes, privilegis i avarícia, altres persones viuen una cursa a contrarrellotge per salvar les seves vides, per fugir de la fam i per salvar les seves famílies. Estem acostumats nosaltres, el govern i Europa, a mirar el nostre melic, els nostres privilegis, buscar el màxim benefici i fer les coses per bescanvi. Vivim en una constant ceguera i la pregunta és: qui lluita per un món millor? Obrim les persianes i despertem d'aquesta foscor tacada de sang, perquè el dia de demà podem ser nosaltres que ens trobem en la seva situació. El món ha de canviar, però no canviarà sol. Europa és el càncer de la pobresa, fem fora les màfies. Bon dia. Per què un país deixa passar les persones en funció de la seva nacionalitat? Injust. Després de fer tant camí amb tant esforç. Quan arriben els refugiats els hi enganyen i no és just. Si els ho fessin a ells no els ho agradaria. Pensa, per què refusem aquestes persones que no ens han fet res? La gent que té casa i treball se'n van a la lluna, però els que no tenen casa i no tenen treball es queden a la terra amb la guerra. La gent que marxa de la guerra arriba al seu destí, es topa amb les fronteres i acaben en un camp de refugiats. No es mereixen aquesta vida. Fem alguna cosa per ajudar-los? El mar no ha de ser un obstacle, sinó el camí a una vida i un futur millor, ple d'oportunitats i d'igualtat. Construïm ponts, fem realitat l'esperança. Disposats a deixar les arrels amb l'esperança d'una nova vida. Nosaltres hem escollit l'obra Shark perquè representa de manera molt clara el problema que pateixen milers de persones que decideixen abandonar el seu país d'origen per cercar una oportunitat de vida. El que passa és que quan opten per aconseguir aquesta oportunitat es topen moltes vegades amb la mort. Les condicions amb les que venen són precàries. Són extorsionats per gent que els promet una vida millor sense tenir en compte el patiment que s'ofereixen i els riscos que es trobaran si aconsegueixen arribar amb vida. El Shark, que dona títol a l'imatge, ve representat per la pròpia mort, amb la dalla com si fos l'aleta del tauró. Moltes gràcies. Gent com tu i com jo, cada moment estan patint una guerra. El camí que tenen que fer és llarg i difícil i no saben si sobreviuran. Tant els d'on siguin, estaran constantment en perill.
Els podem donar la mà per a que puguin viure. Per què no aprofitem l'oportunitat de donar-los la mà? Europe, your humanity is lost. Milers de persones atrapades a les portes d'Europa, sense futur, sense esperança, sense sostre. Europa, no miris més a un altre costat. No deixis morir milers a les fronteres, al mar, als centres d'internament per immigrants. Aturem aquest horror. Treballem per una societat més justa, humana i més digna. Ara passarem la paraula al senyor Paco Armengol, al que volem agrair que estigui avui aquí amb tots nosaltres. Moltes gràcies. Segurament alguns de vosaltres ja el coneixeu, si més no, segur que heu vist moltes vegades els seus dibuixos i les seves vinyetes. El senyor Armengol és un dels organitzadors de la mostra d'humor gràfic Humoràlia i crec que és la persona més adient per parlar d'aquesta iniciativa. Bon dia a tothom. Jo seré molt breu, perquè crec que les imatges parlen amb prou claretat. Como responsable o como representante de la Asociación Cultural Humoràlia, lo que també vull aprofitar per agrair a dibuixants de tot el món, o sigui, quasi 400 dibuixants de tot el món, de 53 països han participat en la nostra convocatòria. Una convocatòria que com a premi té la itinerància de l'exposició, o sigui, és una convocatòria sense remuneració econòmica. I com a representant d'aquesta plataforma que representa dibuixants de tota Catalunya, dibuixants de premsa fonamentalment, creiem que la imatge o que l'humor o que un dibuix diu molt i moltes vegades un dibuix inclús sense paraules. Jo crec que cada dibuix d'aquestos fa veritat aquella frase que diu que una imatge val més que 1000 paraules. Per tant, jo us demano que si podeu veure amb atenció aquesta exposició, és una exposició que val la pena, és una selecció de 50 dibuixos de los 400 que hem rebuts, és per una qüestió tècnica i pràctica que només hem deixat el que nosaltres o el jurat ha considerat els 50 més clars. I jo us volia demanar, si us plau, que heu de ser sempre crítics, molt crítics amb l'administració, que està en les nostres mans escollir els governants i a vegades els governants estan més pendents dels grans poders econòmics que del poble. Per tant, com dèiem abans, tenim a Europa en aquest moment més de 65 milions de persones que en molts dels casos no li podem dir refugiats perquè no tenen refugi. Només estan en camps en molt males condicions, sense bona alimentació i sense roba per un hivern molt cruel i molt, massa freqüència, amb tracte molt degradant per part de les autoritats dels nostres països rics que només les interessa protegir la seva pròpia riquesa. Per tant, hem de ser crítics sempre i gràcies per el vostre compromís. Gràcies a tots. He vist el cel cobert de plom, he vist ciutats desaparèixer com la pols, he vist un mur furiós al mar, plorar la mare terra. He recollit metralla al cor dels que han fugit des de les portes de l'horror, que cremi roig al fons d'un vers contra el foc de la guerra. Pararem el temps, hem vingut de lluny, del ventre de l'Orient, dels camins perduts. Pararem el temps, canviarem el rumb, un crit al vent rebel, benvinguts, salam aleikum. Som tot allò que no té nom, som el demà de la tristesa,